Portem un dia aquí en aquest poblet, a mitja hora de vol de Katmandú, i estem tots il·lusionats pensant que aquest avió ens portarà finalment a l'Ukla després de 3 dies d'esperar. Bueno, ja hem dinat i ara continuem el trekking cap a la propera parada i demà cap a Namche Bazaar, que ja estarà a una alçada considerable. Deixeu part. Ara? M'aparto? A totes. Estem ara a mig camí més o menys de Namche, un trekking molt fàcil, molt còmode, i aquí darrere tenim el pont penjant. Nol means money. Money. I ara gires una mica i ensenyes la... Vale.
Bueno, aquí darrere ja tenim l'Everest, el primer cop que el veiem, i també el Lhotse. Tira, tira. Són llacs, eh? Estic a Macherma, a 4.444 metres d'alçada. Estem més alt que molts dels pics dels Alps. Avui ha caigut una bona nevada. Bé, una bona nevada, aproximadament uns 20 centímetres, de 20 a 40 centímetres, i aquest trek de 3 hores que ens ha portat des del poble anterior fins aquí doncs ha estat una miqueta més distret i més maco. Què, Pere? A quina alçada estem? Hola, Jordi. Aquí a la fita hem fet 4.673. I si ens passen els nervis, anirem fins a aquella punta, a veure si arribem a 4.700. Ara veurem. Vinga. Això és collonut. Aprofitem per veure. Quina hora és? Ara.
Estem pujant al Goiko Rim, estem a punt d'arribar als 5.000 metres, encara falta una miqueta, i fa un dia magnífic. Jordi. Ja fem una tour, Ramon, sí. Sol la secció. I el Joan també, com integra. Ah, també, clar. Mira que m'ho he deixat a... Estic al cim del Goiko Peak, de 5.370 i pico, quasi 5.400. Aquí darrere es pot veure l'Everest i el Lhotse, i més cap allà, tot sota una sèrie de muntanyes, totes molt altes, i al final també un altre 8.000, que és el Cho Oyu. Allò és el Chola Pass, que està a 5.400 i pico, que l'hem de travessar per anar a parar a l'altra vall, a la vall de l'Everest, diguéssim. Del riu Vermell.